vas baixant trobaràs un munt de gent. Hola! Què podríem veure avui a la Garriga? Sobretot el que no us podeu perdre és el modernisme de la Garriga. De fet, som un dels pobles que més modernisme té de tota Catalunya. Tots aquests estiuejants eren capaços d'arribar aquí gràcies al tren, que en una hora arribaven des de Barcelona. No sé si heu vingut en tren, però és una gran opció i a més molt sostenible. I a més de tot aquest tren que els hi facilitava aquesta arribada, també venien a gaudir de les seves aigües termals, amb la qual cosa eren dos factors que els anaven superbé per poder-se establir aquí durant els mesos d'estiu. I no deixeu de visitar el nostre eix comercial, que estaran al carrer Centre, al carrer Banys i al carrer Calàbria. En allà hi trobareu un munt de botigues, restaurants, botigues per comprar al detall i sobretot les nostres cansaladeries amb la botifarra típica de la Garriga. M'acompanyeu? Sento que el sol avui surt per mi, que el benestar m'arriba ben endins. Aquí ens trobem davant de Can Barbell, una de les 4 cases que conforma la Illa Raspall. De fet, aquesta és el que es considera la gran obra mestra de Manel Joaquim Raspall, que va ser arquitecte municipal aquí a la Garriga i el nostre gran referent en el modernisme aquí al Vallès Oriental. Tenim la gran sort de comptar amb aquesta gran obra mestra, que està plena de detalls i amb totes les arts aplicades que s'utilitzaven durant el modernisme en ella mateixa. A més, totes 4 cases estan considerades un bé cultural d'interès nacional. Des d'època medieval, les aigües de la Garriga ja eren conegudes. Són unes aigües termals medicinals, són hipercaldes, la qual cosa ja, només per ser-ho, ens afavoreixen a tenir una relaxació en tot el nostre cos, en els nostres músculs, per tant, eliminen l'estrès i, a més, també ajuden en el sistema digestiu. A banda d'això, tots els seus components també afavoreixen a que si teniu qualsevol tipus de mal d'ossos o nervis, o bé qualsevol tipus de problema circulatori, veniu a un bon lloc perquè les aigües de la Garriga us ajudaran a fer salut.